El Callà 1, Viladecans 1. Aquest és el gol de Jordi Prades, al minut 21, amb la punta del peu esquerre avançava el conjunt del Baix Gaià, que momentàniament trencava així aquesta ratxa de 5 derrotes consecutives. I és que l'última victòria dels d'Àlex González a Primera Catalana data de mitjans del mes de desembre. Empatava poc abans del descans el Viladecans, rival directe de la part baixa, en una acció polèmica. Es demanava possible falta al porter local, en aquest cas a José Luis Ruiz. Minut 44, gol de Cepeda, pujaria al marcador i un resultat que ja no es mouria en la segona meitat, malgrat l'expulsió per doble groga del visitant Òscar Hernando. Al minut 51 jugaria amb superioritat numèrica l'Alcallà durant pràcticament 40 minuts, o més de 40 minuts, si sumem el descompte, i no seria possible sumar un triomf que es preveia gairebé obligat per l'equip groc davant aquesta situació a la taula, que l'allunya més de 3 victòries de la possible zona de permanència marcada pel mateix Viladecans. Aquest diumenge a les 12 del migdia hi haurà una nova oportunitat contra un altre oponent directe, com és el Martorell, també de la part baixa, tercer per sota l'Alcallà, mentrestant penúltim, amb tan sols 12 punts, 3 victòries en 20 jornades. En qualsevol cas, és un premi disputar aquesta Primera Catalana, la màxima divisió del futbol de Catalunya, i l'obligació, això sí, seguir plantant cara per intentar allargar el màxim possible l'objectiu de la possible permanència en aquesta categoria al curs vinent. Thank you.